Hola, molt bona vesprada. Acudim així a l'hotel RH Bairen, en espai de la platja de Gandia. Per què? Perquè és el temps de magazín a Telesafor. Ja saben que també estiguen on estiguen, poden seguir-nos a través de la web per streaming, telesafor.com. Ahí tenen tots els programes per a que puguen tornar a disfrutar dels que desitgen. Avui la cosa va de música. El nom és La Ruba. És el nom del projecte musical d'un jove de Gandia que amb 31 anys d'edat ja podríem dir que té molta, molta experiència. Molts escenaris xafats a través de concerts que això curtís a qualsevol artista. I ens ve a presentar un últim single amb videoclip inclòs que porta per títol Els Oblidats, però darrere hi ha molt de treball. Es presenta, ja ens acompanya La Ruba, és el nom d'este jove que s'anomena realment Rubén Martín. Rubén, molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Bueno, el dir Rubén, La Ruba, igual té, no? Nom artístic que real. Exacte, com prefisques. Anem a parlar, sobretot, d'aquest últim treball, amb el videoclip, que anem a veure el videoclip sencer, Els Oblidats, però per a entrar un poquet en el tema, anem a veure uns segons d'aquest videoclip dels Oblidats. Ahí està. Molta imatge i poc missatge, però sabem bé com fabricar miratges. I l'amnèsia es fa molt llarga i la llista de convidats augmenta. Bueno, ahí estava, és una xicoteta mostra de tot el videoclip que anem a veure d'ací uns minuts, Els Oblidats, de La Ruba, que forma part de gent d'ese disc de curta durada glacial. Però realment, què ens conta este tema, este single dels Oblidats i com sorgís? Sí, doncs, Els Oblidats, diguem que és una cançó que parla, no?, és un homenatge a la figura dels vençuts, no?, que al final és una figura, diguem, que pot tindre un sentit prou ampli. La vaig fer pensant en aquesta gent que acaba sent un poc víctima del dia a dia tan agressiu, diguem, tan competitiu, no?, que sempre hem d'estar donant el màxim, sempre hem d'estar donant la talla, i molta gent a vegades, diguem, que es queda pel camí. També pot fer referència a casos més actuals, com, diguem, fa poc, no?, que hem tingut una notícia d'un fotògraf que va caure en terra en França, va morir de fred i ningú va tirar, ni siquiera ajudar-lo, no? Diguem, com aquest individualisme que deixa vençuts per tot arreu, diguem, en el seu camí, no?, insaciable, i és una crítica un poc en aquest aspecte, però també mantenint un concepte d'esperança, no?, mantenint un poc el positivisme. Tu, el mateix que acabes de dir, però ho has dit en altres paraules, jo vaig a rescatar aquesta frase teua, dius que és un cant dedicat als vençuts que, lluny del derrotisme, mantenen viva la memòria per ressorgir amb força de l'oblit. No perdre l'esperança, no?, podríem dir, en aquest individualisme que tu acabes de dir, tan preocupant. Exacte, sí, és un poc parlar d'això, i també és un poc com una crida a treballar un poc també de manera més conjunta, no?, i suavitzar un poc, no?, diguem, aquesta agressivitat que pareix que ho impregna tot en el dia a dia. Bueno, ara que has dit allò de treballar en conjunt, farem menció, demà diria els noms, perquè tu has treballat, no?, este EP amb Toni Roig a la bateria, que ell és de Castelló de Rugat, correcte, i Vicent Pons al baix, que és d'Oliva. Bon rotllo, bon ambient, és imprescindible. Molt bon rotllo, som una família. De fet, al cap i a la fi, amb Toni Roig ja vaig compartir anterior projecte, perquè ell era el bateria d'altre grup en el que tocava, que era King Convoy. Ja ens coneixíem, sabíem que ens duguem bé, li tinc molta estima. I Vicent sí que el vas conèixer de manera més recent, sí que es va incorporar en esta fase de La Ruba, i la veritat és que ha sigut un descobriment, perquè també és un tio de categoria, són els dos molt bons músics, s'han implicat moltíssim amb el projecte, han deixat el seu ADN, no?, també en les cançons, sí. I s'agraeix molt. Sí. Bueno, el nom de La Ruba naixen, crec que és en 2018, com a nom artístic, que és pues, la teva trajectòria en solitari, el decidixes, però ese nom de La Ruba ja t'acompanya des de fa temps, no? Comenta'ns d'on és el nom. Sí, al final ese nom és el malnom que em van traure els meus companys d'estudis de la universitat, allí en València,
I bé, em vaig plantejar que a l'hora d'iniciar un projecte musical un poc més en solitari, no? Podríem dir més personal, va semblar la millor opció. I així n'ha sigut. Estos companys d'estudis, perquè tu ets infermer. Correcte. En l'Hospital de Gandia, Francesc de Borja. Exacte. Un treball complicat i més en estos temps. Sí, la veritat és que sí. I a l'hora de compaginar-lo també amb això de la música i de més, tenint en compte els horaris, no? Al final, els sanitaris tenim horaris un poc diferents, o al contrari que sí, la resta... Sí, els torns que van també variant. Exacte. Diguem que afegís un plus, diguem, de dificultat al repte, però bé, ho duc bé, vaig compaginant una cosa amb l'altra i de moment s'apanyem. Mm. Parlant de l'estil, perquè sempre que parlem d'artistes, de música, ens agrada dir un poc, quin és el teu estil? Encara que jo crec que no sé si lo millor seria no tindre estil, és un poc la barreja, però en aquest cas tu vas jugant, i m'agrada aquest verb, entre el pop i el rock, però deixat entreveure vestigis d'un mestissatge nostàlgic. Correcte. I ara m'ho expliques. Sí, doncs té una explicació. És de veres que la meva trajectòria més recent m'he involucrat un poc més amb aquest estil de música del rock, l'indie, el pop, no? M'he clavat més ahí. Però al cap i a la fi estem molt marcats, diguem, sobretot així en València, en la Safol, per el mestissatge. No? Ah. Els altres grups amb els que vaig tocar, els meus inicis musicals, va ser en grups de mestissatge, i crec que al final això sempre queda, diguem, algun vestigi, no? com bé has dit, d'aquest estil musical. Sí. Ah. Ese grup que tu has dit, el que va ser els teus inicis, Raça Borda, correcte. Grup de mestissatge, tu estaves com a guitarrista i compositor en aquest grup, quan vas començar i com pres contacte i per què estàs en la música? Com va començar tot? Sí, doncs vas començar, diguem, contra tot pronòstic, perquè és graciós que en la meva família, no, mon pare sempre ha escoltat molta música i sí que em proposaven, no, sabien que notaven que tenia certa oïda musical i m'animaven, no? Apunta't a classes de guitarra, fes coses, i jo no, em negava completament. Però cap allà als 15 anys vas començar a descobrir un poc el rock, diguem, aquest estil musical, el món de la guitarra, sí. I això em va portar a voler començar a fer música. I res, amb companys bàsicament del col·legi i uns coneguts van fer el primer grup, que és Raça Borda, com bé has dit, en el que era guitarrista i també participava en la composició amb altres companys que també composaven. Clar. Ah. I ja després, diguem, els teus primers treballs, parlem d'una maqueta en el 2008, Somnis de paper, i dos, tres anys després hi ha un disc sense rumb i passes a formar part d'un altre grup, King Convoy. Que jo crec que a més de quatre sonarà també ese no. Com recordes esa primera maqueta, ese primer disc, el 2008-2011? Sí, amb molta il·lusió, també amb molt de desconeixement, la veritat, perquè el que m'he donat compte és que cada gravació és com si fos un màster, sempre vas aprenent coses, no? I sí que recordo amb molta estima aquestes primeres gravacions, que era com descobrir tot un món, no? Que no tenies ni idea de com funcionava, i va ser molt guai, molt bonic, i guardo molts bons records, sobretot també dels companys dels altres projectes, que al final tots han sigut família, al cap i a la fi. Clar, comentava jo al principi del programa, Rubén, allò de que s'ha fet molts escenaris, ese bagatge, no? Curtís a qualsevol artista, el tindre les tables, no? En quin convoi tu has tingut esa sort de fer-te, d'anar formant-te i creixent en diversos concerts, no? Exacte. Això és fonamental. Sí, totalment. I també hi ha que pensar que tant en Raça Borda com King Convoy, com vaig començar, cap al 2008, era una època abans de la crisi, diguérem, on es programava moltíssim, hi havia molts concerts, i era relativament fàcil poder donar-te a conèixer i tocar, no? Cosa que ara no té res a veure. Però com has dit, sí, vam fer molts concerts, de fet, sobretot en King Convoy, diguérem que és el grup en el que vam professionalitzar, diguérem, una miqueta més, vam poder tocar en festivals com el Vinya Rock, per exemple, el Festiver... L'Arena Sound, el Festjoc, Festiver... Correcte, és. Això ja són paraules... Això sí. Ja és anar de professional. Sí, o intentar-ho almenys, però sí que és de veres que almenys a nivell personal és un goig haver pogut xafar aquests escenaris, sí. No? Que sempre has anat de públic, has vist grups tocar ahí dalt, sempre t'ha fet il·lusió dir, ostres, algun dia estaria molt guai poder pujar i tocar, i bé, al final, doncs... Així n'ha sigut. Estic molt agraït, molt agraït. Jo suposo que sí, de manera professional, però en aquestes edats, aquests temps, era més com a jugar, no? Sí, sí. I jo suposo que això és positiu. Sí, també et fa viure d'altra manera, no? Encara quan fas un concert, estàs igual més seriós, diguem, més centrat, no?, en que tot isca bé, i tal volta en aquestes edats, també més joves, i en aquests moments anaves un poc més arreu, per així dir-ho, però també t'ho fas molt en els companys, ho agafaves d'altra manera, més...
tal volta més innocent, podríem dir-ho, ah. Millor. Concerts, festivals, van passant els anys amb King Convoy i ja arriba el 2018, que tu dius, jo vaig arrencar a soletes com a la Ruba. Vocalista, lletrista, la lletra no havies composat lletra abans? Sols o ja ho vaig agafar? Sí, en una cançó en King Convoy sí que vaig fer lletra. És de veres que, clar, al final tinc més experiència, diguem, fent música que lletres, no? Sempre ha sigut una cosa que em costa un poc més, que tarda més temps en escriure. Aleshores, en King Convoy vaig fer una lletra, però ja està. En la Ruba és on ja m'anima, diguem, a fer-ho completament. I tu és des que adapta la lletra a la composició musical o la composició a la lletra? O depèn? Depèn, encara que el més freqüent és que isca primer, diguem, el que és la música, el que és la cançó. Moltes vegades habitualment tinc la costum de composar a partir d'un arranjament de guitarra. Al ser guitarrista fonamentalment hi ha un arranjament que m'agrada, li busque uns acords que li acompanyen i quan això està, diguem, fet, ja em fiquen la lletra i l'acople a la cançó. Habitualment ho faig així. Comentaves que, recordem, anem a veure sense el videoclip dels Oblidats, que és un dels temes, dels quatre temes que forma part de l'EP Glacial, que has dit a finals de febrer, no? La idea és presentar-ho, sí, sense marcar data concreta, tot depèn un poc dels factors, però a finals de febrer coneixerem. Però no és el primer EP, és el segon. Ja va haver un primer EP, si no falles i les dades, va ser Insòlit, el primer EP, format per quatre cançons, també de pop-rock, sintetitzadors, no? En aquest cas. Sí, és de veres que en aquest disc tenia moltes ganes de clavar un poc més aquest element electrònic, no? I n'hi ha més arranjaments amb sintetitzador en Insòlit, en el primer treball, que és que trobarem, per exemple, en este segon disc. També fonamentalment perquè Insòlit va ser un treball que va ser molt, diguem, de composar en casa, de treballar-lo en casa en l'ordinador i directament pràcticament a l'estudi, no? En canvi, Glacial ha sigut altra manera de treballar, ha tingut moltes més hores de local, no? També amb Toni i Vicent, i això ha fet que siga un poquet més rocker i hagi perdut un poc aquest component electrònic que tenia Insòlit. Com a compositor, tant de lletra com de música, on trobes tu el teu millor espai per a... Anava a dir la inspiració, però la inspiració no ve a soles, s'ha de buscar treballant. Tens algun espai, algun escenari concret per a treballar? Bàsicament en el sofà de casa, en la guitarra acústica, sobretot, d'una manera molt calmada, perquè sí que hi ha gent que sé que, igual en el local d'assaig, té més facilitat per a composar. Jo soc molt introspectiu en aquest aspecte. De fet, les lletres també són... prou de mirar endins, no? En este EP sí que n'hi ha alguna cançó que fa un poc més de crítica social, com ja hem parlat dels Oblidats, sí. I a l'hora de fer la música també sóc un poc així, m'agrada agafar la guitarra acústica d'una manera un poc més íntima i és així com naixen les cançons. Tu continues, perquè sembla que no saps parar, no saps no estar quietet, afortunadament. 2010 no publiques el single Vola alt, com sorgeix ese tema? Doncs Vol alt és una cançó molt especial perquè va néixer la meva neboda, Mar, i vaig voler dedicar-li una cançó per al seu primer aniversari. Aleshores em vaig decidir a fer una cançó molt més dolça, una cançó més acústica, i així és com va néixer. Vaig parlar amb Ton Hurtado, que és qui ha gravat la majoria de cançons que he fet, i vaig llençar i la van fer. Seguim parlant de composicions musicals, parlem d'una amb videoclip inclòs, gràcies a guanyar el concurs Fest Carròs, parlem de El teu verger. Va ser en gener del 2020, quan vas guanyar el segon premi. Tinc entès que va ser en un contundent directe acompanyat precisament per Toni Roig i Vicent Pons, que és que vau tirar la casa per la finestra en aquest directe. Doncs sí, perquè és que era al final el primer concert en elèctric de la Ruba, no? Entonces, era com ho vam agafar amb moltíssimes ganes, també van vindre, el típic, no? Amics, familiars, a recolzar un poquet, i malgrat que va ser prou tard, feia prou de fred i tot, es va crear un bon ambient i li van tirar molta canya, la veritat. Clar, estem parlant del 2020, estem en el mes de gener del 2020, arriba després la pandèmia i jo suposo que això vos haurà afectat a l'hora de treballar, perquè els músics, ho sabem, no? Sí, igual els assajos continuaven via online, no és el mateix. Suposo que això va suposar un paró totalment important. Sí, i la veritat és que va ser un col dur, perquè trobar una primera oportunitat, no?, per a un grup emergent a l'hora de poder fer un directe i mostrar la teua música costa un poc. I aquest concurs va ser un poc l'oportunitat, no?, de dir, ostres, estem així i fem això.
I després del concert van rebre un parell de cridades de gent que havia vist el directe, que li havia agradat, es van tancar un parell de concerts i era com, ostres, és que la cosa es comença amb bona pinta, no? I va arribar el 15 de març i tots se'n van a la terra, no? Aleshores sí que ha sigut un poc dur, però bé, hem continuat treballant, hem continuat assajant, vam fer un concert en streaming, no?, que s'estilava molt durant el confinament, i hem seguit fent cançons, i el resultat i la prova és que, bueno, anem a traure nou disc a les finals. I ahí està. O sigui, no hi ha qui vos pare. Clar, hi ha aquesta dificultat a la vessant musical, no?, de la teua existència, s'afegeix la dificultat com a infermer, que també complica encara més la situació, de que ser una angoixa absoluta. Sí, i a més era com estar entre dos terres, no? És que tingués un poc el cervell o el cor partit, no? És a dir, veies, dius, ostres, tinc ganes de que es facin concerts, vull que es programi, vull fer música, i al mateix temps veies el que passava als hospitals, no? I entenies que no estava clar la cosa, i era com, no sé, era una situació molt, molt complicada també a nivell emocional, no? De dur, i també al final és de veres que vas acumulant molt d'estrès en la feina, i bé, tot suposa una dificultat afegida. Clar, però després ja en agost del 2021, l'estiu passat, entreu en estudi, graveu aquestes quatre cançons que formen part de Glacial, i ja queda menys. Anem a disfrutar del videoclip dels Oblidats. Però comentava, suposa que al principi, i bueno, i estaran veient imatges mentre estem parlant, hauran ja identificat l'espai on heu gravat el videoclip, que és el Teatre Serrano. Com és que penseu i sorgís la idea de gravar en el Teatre Serrano? Es va posar a mà i no vau dubtar? Sí, no, la veritat és que vam fer un directe en el Teatre Serrano, no? I ja quan vam fer aquest concert, que va ser en octubre del 20, ja em vaig quedar un poc en la mania de dir, ostres, aquest espai té potencial, no? Sí. Per a fer una coseta. Ja em vaig quedar un poc en les ganes. I quan vam pensar un poc el guió, com podia ser el videoclip, no?, quines imatges podia mostrar, vam pensar que el teatre podia ser un espai molt, molt bé per a fer-ho. Així que res, vam parlar un poc amb gent per a veure si podia ser o no. Estem molt agraïts, la veritat, al Joan Fuster del teatre, sí, i també a la Regidoria de Cultura, que van facilitar molt les coses, ens ho va ficar molt fàcil, malgrat que va ser en estiu, i és de veres que hi havia feines de manteniment en el teatre, però així no hi tot, ens van deixar fer un lloquet i es van portar molt bé i molt contents de poder-ho fer allí. Bueno, ara ja, anem a disfrutar, després ara reprenem per acomiadar-nos, anem a disfrutar d'aquest videoclip, Els Oblidats, de la mà de la Ruba. Fa ja molts anys de la festa, i aquí balla d'amagades, altres perden les sabates. Molts encara busquen entre les deixalles i la ressaca es fa ja massa llarga. Molta imatge i poc missatge, però sabem bé com fabricar miratges. I l'amnèsia es fa molt llarga i la llista de convidats augmenta mentre ens passa el torn de paraula. Avui descriuré un missatge dins d'una botella buida de vi. Del baile, ah, oui.
escriuré un missatge dins d'una botella buida de vi, però plena de somriures lliures, i creuaré els dits desitjant que arribes fins les teues mans que busquen veritats. Avui t'escriuré. Pues ahí estaba, Els Oblidats, ese videoclip grabat en el Teatre Serrano de Gandia, La Ruba. Prenguem bona nota d'este nom, perquè això no fem més que començar. Comentàvem, a finals d'este mes de febrer hi serà la resta dels altres tres temes, singles, que formen part de l'EP El Glacial. Suposa que ara, Rubén, que estaríeu encantats de xafar escenaris, d'oferir concerts, ara que a poc ja podem, no?, va obrint-se i anem tornant a la normalitat. Exacte, ens morim de ganes. De fet, després de fer un disc, el que vols és mostrar-lo, vols mostrar-lo en directe, no?, que sempre sol ser un poc diferent a la gravació, i ara que sembla que la cosa es comença a obrir-se, que últimament han cancel·lat moltes actuacions, veig que la cosa es comença a millorar i esperem que res, que vagin així en concerts i poder gaudir amb el públic d'este nou disc. Bueno, i també, en este compte, és que fa uns dies va anunciar el regidor de Turisme, Vicent Mascaré, que la idea és avançar un poc, no?, i potenciar Gandia com a escenari de festivals musicals. Fa uns anys ja hi havia festivals, s'ha paralitzat, però això seria de meravella, no? Sí, per supost. Per a tots els músics de Gandia i de la Safor, que hi ha molts, no?, tindre oportunitats, tindre festivals on es puga mostrar la música local, també, no?, a banda d'altres artistes i demés, és ben... Ben acollit. Ben acollit, que arribi. Quan més pronte, millor. Per favor. Sí. Perfecte, Rubén Martín, músic, compositor, cantant, lletrista, moltíssimes gràcies. Gràcies. La Ruba, com a nom artístic. Eso. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Ja sabeu que teniu les portes obertes quan tingueu alguna data de concert o tingueu alguna cosa entre mans, o quan isca ja la resta de singles, ja sabeu, veniu així, escrideu a la porta, obrim la porta i parlem de la resta de singles de Glacial. I un plaer, moltíssimes gràcies. Igualment, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Ja sabem, La Ruba, hem conegut Els Oblidats, és el primer single que trauen públicament i que forma part d'aquest EP Glacial, que serà a finals d'este mes de febrer. Un jove d'ací, de Gandia, que va obrint-se camí i continua treballant i formant-se en el món de la música. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos, i ja saben, si tenen ganes de més, on trobar-nos? Ací entre les Afores.